Mira, jo em dic Dolors Obiols Travesset. Vaig néixer al carrer Arc de Sant Ramon del Call, 5 bis, a la boqueria, a la botiga. Quan va venir la guerra, escolta, no ens vam moure del carrer, de la botiga, perquè com que veníem llet, molta gent va marxar, però nosaltres ens vam haver de quedar. I el dia, quan jo era petita, no teníem jocs per jugar, i jugàvem al carrer. I la meva mare treia cadires al carrer, les mares baixaven amb les cadires i els nens jugaven per aquí. I érem tots amics. Escolta, tots ens coneixíem. I entre aquests amics hi havia dos germans que vivien al número 10 de Sant Ramon del Call, número 10. Dos germans, eren quatre germans, però els dos petits tenien 15 i 9 anys. Jo en tenia 11. I l'any 38, el dia 30 de gener del 1938, estàvem jugant al carrer, o sigui, al vespre. I quan les mares ens deien, vinga, cap a casa, doncs tots a dormir. O sigui que el 30, el 29, em vaig estar jugant amb els dos germans. I el dia 30 de gener, 29, el dia 30, van bombardejar Sant Felip Neri. I l'avió que va bombardejar Sant Felip Neri, al venir cap aquí, va descarregar a Sant Domingo i Sant Ramon. O sigui que el mateix avió no va fer-ho, eh? I va ser les 9 del dematí. Al punt de van tocar les 11, ahir van tornar a bombardejar. Escolta, és horrorós, eh? Perquè, escolta, tothom es va haver d'amagar, casa meva va quedar ple de gent, tothom es va haver d'amagar, i van tornar a bombardejar. I, és clar, allò encara va acabar de matar-los, o de deixafar-los, bé, no ho sé. Llavors van fer això. Anaven traient els ferits i cap al carrer del Call. Les ambulàncies estaven a baix del carrer del Call. I els morts els deixaven a la cera aquesta d'aquí davant. O sigui que a davant de casa meva. I me n'hi van portar tres, tots tres, amb tapats amb mantes, amb el que trobaven, tapats. I com que sempre he sigut entremaliada i tenia 11 anys, em vaig veure un que era més petit que els altres dels morts. I vaig anar i el vaig destapar de la cara. I era el Joaquín que havia estat jugant jo el dia abans. Escolta, aquesta cosa em va quedar aquí dintre i dic, Joaquín, per tu haig de fer alguna cosa. I tenia 11 anys, només, eh? Dic Joan Plana Riba, sóc de Barcelona. Vaig néixer aquí a Barcelona i sóc de Barcelona, esclar. De moment, el que passava era la guerra, una guerra, eh? Bombardejos que feien la gent. Els pobres, per dir-ho així, posaven paper de goma als vidres, perquè amb els bombardeixi aquell un vidre no fes mal. I què feien? Pues els veïns del quart pis baixaven a la botiga. Tots baixaven a la botiga. Què passava? Que el de la botiga, per estar bé amb els veïns, pues fotia una copa de conyac o una cosa així. Clar, a la guerra punyalades, on fan llum. I jo recordo que eren petits, això sí. Petits sí ho eren. Home, més petits que jo. Jo tenia 10 anys. Sí, alguna més petits eren. Eh? Jo recordo els pobrets que els havia vist aquí mig enterrats, millor una mà que es deixi, en fi, feia pena, vaja, feia pena. Això sí ho recordo. Que aquí això ara està pla. Però escolta, pensa que hi havia uns muntons, com el cotxe aquell o més, tal, clar, una viga per aquí, un ferro per allà, casa aquesta va caure, eh? Tot era d'aquí, d'aquesta casa, perquè el de més no va caure res. Aviam, quan venien els avions, se sentia, feien allò... I quan ja, al cap d'un rato, ja, baixava. Quan els avions havien bombardejat o havien passat, això, la siena tornava. Que ja havia passat l'alarma. Clar, doncs és quan la gent... Jo recordo que últimament ja anàvem al metro. El metro, encara jo visc, vivia aquí a la catedral, aquí amb les bombes, el metro més a la vora que hi havia. Quin era? El Pas Urquinaona. Allà a la Via Laietana, una mica més amunt de la policia. Clar, el metro s'omplia. Baix al metro hi havia matalassos, això sí que ho recordo jo. Hi havia de tot. O sigui que si havies d'agafar el metro es pot dir quasi que no podies ni passar. La por? Por tanta com no volguessis.